Hola, nins i nines. No sabeu com vos enyor, però estic segura que vosaltres també mos enyoreu molt, eh que sí? Mireu, aquesta setmana és un poc especial, perquè sabeu que és Sant Jordi, i aquesta setmana per tot surten dracs, roses, princeses i sobretot contes, molts de contes i llibres. I nosaltres hem volgut contar-vos aquests contes. Jo n'he triat un que no sé si vos agradarà. Mireu, mireu, ja que anant de dracs, vos volia contar aquest del petit drac. Però no sé, me fa un pot de por, perquè mireu com ha acabat. Oh, amb un forat! El vos cont. Aquest conte se titula Més. I és el conte d'un petit drac que li agraden molt els contes, com a tots vosaltres. I sa mare, cada dia, abans d'anar a dormir, li conta un conte. Mare, mare, m'expliques aquest conte? El petit drac havia agafat el conte del drac de Sant Jordi i volia que sa mare li contés. Sa mare s'asseu de vora ell, el agafa i li comença a contar. Coa llarga, el drac és tot vermell, feroig i decidit, i mai, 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 mai no s'ha ficat dins d'un llit. Al vespre, quan tothom dorm, s'arrossega fent renau per la torre, després baixa cap en el pont i a les cuques de llum de pa fa córrer. Sí, si de sobte li peguen gana, se l'enllampren el vol a cercar princeses grossones i sanes per cruspir-les i tot sol. Al matí, molt cansat, torna cap al seu forat. Sa mare troba que és hora d'anar a dormir, però el petit drac en vol més i li diu: més, mamà, venga, més. Sa mare, que està un poc cansada, li diu que sí, un poc més, venga. Coa llarga, el drac és tot vermell, feroig i decidit, i mai, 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 mai no s'ha ficat dins d'un llit. Al vespre, quan tothom, menys ell, dorm, s'arrossega per la torre llançant fum, després baixa cap en el pont a demanar perdó a les cuques de llum. Si de sobte vol menjar, va a cercar-se una gran magdalena i la comparteix per berenar amb cuques de llum de tota mena. Al matí, molt cansat, torna cap al seu forat. I sa mare, molt cansada, ja vol anar a dormir. Però el petit drac no vol anar a dormir sense saber com acaba el conte. I estira la cua de sa mare i li diu: més! Mama, més! Per favor, més! Sa mare, que ja està més dormida que desperta, segueix el conte. Coa llarga es mor dormilega i ell mateix ha decidit, com que ja s'ha fet tard, se n'anirà de pressa cap en el llit. Avui s'ha fet amic d'una princesa i a ses cuques de llum ha preparat una sorpresa per poder jugar tots junts. I ara, com que tu i jo ja estem molt cansats, mon anem a dormir nostre forat. Però el petit drac crida ben fort: més! Més! Vull més! Més! Sa mare ja no pot pus i comença: coa llarga, ja no és vermell i tothom hauria de dormir com ell. Però el petit drac no té son, no vol dormir. I crida: més, més, més! Mama, em vull més! Sa mare està més que dormida, ni sent en el drac petit. I el petit drac en vol més,
i més, i s'enfada perquè crida més, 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 més. I com més crida, més vermell se posa. I sa mare ronca, està ben dormida, ni el sent, però ell crida i crida que en val més i se posa vermell, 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 vermell. Tan vermell, tan enfadat que quan diu més, fa que n'es conta. I així és com ha quedat. Es conta, apòstate que forat. I conta contat, conta acabat. I una besada si vos ha agradat. A menys si mos veiem aviat. I una cosa, no vos sou enfadar, ni es papà ni sa mama, ni els vostres mestres ni ses mestres, perquè ja heu vist que quan s'enfaden molt, treuen foc per sa boca. Vosaltres, per si de cas, procureu no fer-los enfadar molt.